Avui som aquí per presentar aquest avantprojecte per ja obrir la cova de l'aigua. Jo vull que l'expliquin els que en saben, els tècnics que són els que l'han feta, però sí que m'agradaria que quedés clar que forma part d'una primera fase d'un projecte més ampli i més ambiciós i que hi ha finançament per tirar-lo endavant. Per tant, tenim projecte, i a més el veurem, i tenim finançament, i tenim ganes de fer-ho. Y acá es subjetivo. Y el dato era, el mundo subterráneo está moviendo 6 millones de visitas al año a nivel nacional. Sí es importante el mundo subterráneo y sí es importante recuperar espacios de este estilo para su proyección al público. Una actuación sostenible dentro de la propia cueva y mantener esos valores geológicos y cosmológicos. Y a veces vimos que el agua no solo aparecía en el lago, sino que en algunas zonas laterales de la cueva hemos detectado que había presencia de pequeños lagos, luego, y además coincidían con el mismo nivel freático de la cueva. Al turista se explicará todo aquello que se vea en ese sitio, además de cómo. Sabem que volem que sigui i, evidentment, ara, tant per part de l'Ajuntament com per part del Consell, agilitzarem al màxim tots els tràmits perquè pugui ser realitat el més prest possible.